Molt bon dia a totes i a tots. Aquesta segona assemblea informativa del Fons de Transició Nuclear. Com sabeu, és una assemblea que per llei fem una vegada a l'any. Si és necessari, en podem fer més. L'última, i que de fet va ser la primera, va ser el setembre de l'any passat, i avui fem aquesta segona, en què d'alguna manera ens volem posar al dia de l'estat de distribució dels fons i també d'informació pràctica, sobretot dirigida als municipis, de cara a la segona distribució de l'any 2023 i també de la distribució que estem executant del 2024, no? Per fer-nos una mica, abans de començar el que seria el contingut de la reunió d'avui, sí que dir-vos com funcionarà per aquells que no vau poder ser la primera assemblea. Com som molts, i diria que som més de 100 persones connectades, teniu un xat obert en el qual, a mesura que jo vagi fent la presentació, podeu adreçar les vostres preguntes, els vostres dubtes, els vostres comentaris, i nosaltres el que farem en base al que ens envieu és agrupar-ho tot i al llarg de la setmana que ve donar-vos resposta individualitzada, d'acord? Ho dic perquè el ser tantes persones, obrir un debat obert és complicat i seria difícil de gestionar, però sí que ens comprometem absolutament a que totes les preguntes que ens adreceu les responguem en els propers dies, eh? Malgrat tot, intentarem ser prou exhaustius perquè no en quedin massa a l'aire, però segur que dubtes n'hi hauran i encantats de respondre'ls el més ràpid possible. Pel que fa al contingut de la reunió d'avui, l'hem estructurat en tres parts. Aquestes tres parts, bàsicament, són, en primer lloc, un repàs una mica de normativa reguladora del fons, sobretot de les novetats que hi ha hagut en els últims mesos, en quin moment estem. En segon lloc, l'estat de distribució del fons corresponent al 2023, que és un any, com sabeu, una mica particular perquè la llei d'alguna manera ens determina que el repartiment bàsicament sigui als municipis i per tant, això condiciona bona part del repartiment dels fons de l'any passat. I després, quines decisions s'han anat prenent sobre la distribució del fons del 2024 i finalment, com a complement, un parell d'informacions que jo crec que poden ser útils i d'interès per tots vosaltres, eh? Comencem, doncs, pel primer punt, si us sembla, el repàs de la normativa reguladora del fons i del funcionament de l'òrgan de govern. Per aquells que d'alguna manera us seguiu a més distància o potser no tingueu una informació tan directa, l'òrgan de govern del Fons de Transició Nuclear és, de fet, l'espai on es prenen totes les decisions de distribució del fons. És un espai en què, per sort, i de vegades no és fàcil, us ho asseguro, hem mirat que totes les decisions que anem prenent, i de moment ha estat així, estiguin per consens, eh? I això vol dir que no hem necessitat haver de fer cap votació sobre temes que de vegades podien ser controvertits i hem mirat sempre de trobar una solució que, per bé que no fos perfecta, doncs mirés de ser la millor de les possibles per tots els representants de l'òrgan de govern. S'ha reunit, com veieu, aquest òrgan de govern bastantes vegades en els últims mesos des que vam fer l'última assemblea, eh? Amb caràcter ordinari, l'òrgan de govern es reuneix entre 3 i 4 vegades l'any. Vam començar aquesta ronda de reunions de l'òrgan de govern en els 5 consells comarcals que hi estan representats, eh? Des del 17 d'abril de l'any passat, que vam fer la primera, fins al 3 d'abril d'aquest any. Vam fer una reunió extraordinària el mes de maig, que va ser de caràcter telemàtic, i tenint en compte que algunes de les decisions van quedar pendents d'adoptar, en vam fer una altra extraordinària el mateix mes de maig, també, el 29, a finals, a Ascó, i, de fet, la pròxima la tenim prevista pel 4 de juliol.
Dues coses que volia comentar sobre l'òrgan de govern. A part de la composició, que ara la repassarem perquè tothom ho tingui clar, com us deia, una de les coses ja us l'he comentat, és a dir, és l'òrgan on es prenen les decisions i, per tant, són decisions que es prenen per consens i això és important que tots ho sapigueu. I després, també, que tenint en compte que l'assemblea informativa doncs, és una vegada a l'any, en podem fer més, però és de molt de tant en tant, l'òrgan de govern també és el lloc en el que s'informa de totes les decisions que es van prenent. Quan veieu la composició veureu que hi ha tots els consells comarcals representats, encara que no de manera formal, però jo crec que sí que és l'espai on indirectament us podeu informar o resoldre els dubtes que anem tenint. Al llarg de la presentació d'avui, cap al final, explicarem una mica el mecanisme a través del qual volem garantir que la informació arribi de forma més clara, més fluida, més directa. Però de moment, mentre diguéssim la secretaria tècnica no estigui plenament desenvolupada, que sapigueu que teniu representants del Consell Comarcal que us poden informar i on podeu adreçar una mica les vostres preocupacions. Quina és la composició de l'òrgan de govern actual? L'òrgan de govern està presidit per la Generalitat, a través del Departament d'Empresa, en aquest cas per mi mateix, que m'ha delegat la presidència al conseller d'Empresa i Treball. Té dues vicepresidències, que són els dos municipis que tenen reactors nuclears, Ascó i Vandellòs i Hospitalet de l'Infant, amb els quals, doncs, sobretot a les sessions ordinàries, mirem de treballar prèviament el que són els ordres del dia i els continguts a exposar. Hi ha representants, com us deia, dels cinc consells comarcals que formen part de l'òrgan de govern originalment. Hi ha altres representants també municipals que s'entenen com el municipi més petit i més gran d'aquests consells comarcals amb les seves diferents interpretacions. Representants dels agents econòmics i socials, més representatius, comissions d'UGT, de Foment i de Pimec, un representant d'Acció i també representants de les cambres, que d'alguna manera el seu àmbit d'actuació està en el territori beneficiari del Fons de Transició Nuclear. Aquesta no és una representació perfecta, la que defineix la llei, perquè, i això em sembla que n'hem parlat amb molts de vosaltres, la llei es va d'alguna manera deixar consells comarcals i agents que també actuaven en el territori beneficiari. No? Com que fins ara no hem pogut modificar la llei, i ara recordarem per què, simplement perquè ho tingueu present, nosaltres, de forma sistemàtica, els òrgans de govern que anem fent, tot i que, diguéssim, per llei no estan definits com a membres de ple dret, també convidem els representants del Consell Comarcal de les Garrigues, el Consell Comarcal del Segrià, i també convidem a la Cambra de Lleida. En la mesura que no hem fet cap votació en aquests òrgans de govern, per tant, sí que poden participar doncs, dels debats, de les decisions que prenem, i si no em dieu el contrari, continuarà sent així, perquè crec que és el més pràctic per garantir que tothom, tots els municipis, se sentin representats. Pel que fa al desenvolupament normatiu, què hem fet durant tot aquest temps? Durant tot aquest temps hem anat treballant un esborrany de reglament, en concret, en base als acords que vam adoptar el passat mes d'octubre, vam enviar un primer esborrany a meitats de novembre de l'any passat. Vam fer una sessió de treball oberta a tots els membres de l'òrgan de govern a finals de novembre de l'any passat i vam enviar un esborrany amb totes les aportacions que hi havien hagut. Aquí vam fer una aturada a finals de desembre i a principis d'aquest any. I per què vam fer una aturada? Home, doncs que per suggerència, jo crec que encertada, de membres de l'òrgan de govern, una mica el que vam veure és que estàvem modificant la llei que definia el fons a través de la llei de mesures i, per tant, dèiem, home, no té massa sentit fer un reglament sobre una llei que està en modificació.
no? Llavors no teníem la certesa de si s'acabaria aprovant un pressupost pel 2024 o no, eh? I per tant era probable que tinguéssim una llei de mesures que d'alguna manera sigués capaç de modificar alguns aspectes de la llei que definia el funcionament del fons, no? Finalment, malauradament, el 13 de març, doncs vam saber que no s'aprovaria el pressupost i, per tant, tampoc no s'aprovaria la llei de mesures i vam continuar treballant amb el que és la definició del reglament. A la sessió extraordinària del 9 de maig vam tornar a parlar dels continguts del reglament, en concret d'aquells que encara no estaven plenament definits, i el que vam fer és, d'alguna manera, enviar un esborrany amb les aportacions que s'havien fet el 29 de maig d'aquest mateix any, és a dir, fa no gaire setmanes. I la idea és que el proper òrgan de govern, que se celebrarà a Vandellòs el proper 4 de juliol, doncs, si ho aprova així l'òrgan de govern i no hi ha més aportacions, puguem començar la seva tramitació. És una tramitació que no és ràpida, però també volíem assegurar-nos, doncs, que tothom veia clar els seus continguts, la seva definició. En definitiva, el reglament ens ha de proporcionar una mica més de mètode en el que és el procés de presa de decisions, eh? I, per tant, ens ha de garantir que tinguem una sistemàtica més clara, doncs, per aprovar la distribució del fons d'un any cap a l'altre. Dit això, fer referència a la llei de mesures. A la llei de mesures, què volíem aprovar? Que és una mica de les coses que queden pendents d'aquesta legislatura i, per tant, jo crec que tard o d'hora s'haurà d'abordar, diguéssim, tornar a posar sobre la taula aquestes modificacions. Ho vam fer a través de la llei de mesures perquè, com sabeu, és una manera ràpida de fer canvis legislatius i no has de fer tota la tramitació d'una modificació de llei que és bastant més lenta, no? Jo crec que seria una bona idea que el proper govern, doncs, quan tramiti un pressupost, pugui introduir aquestes modificacions en les quals hi havia consens i les modificacions que es considerin pertinents. En concret, aquesta llei de mesures no aprovada incluïa alguns aspectes de millora, del que és la definició del fons. En primer lloc, de cara al 2023, que sabeu i com ja he dit, era un any de transició i, per tant, bona part dels fons anaven distribuïts als municipis, feia referència explícita als municipis del Penta 2, però no als municipis del Penta 1, no? I, per tant, dues de les modificacions, que són el punt 1 i 2 del que veieu a la diapositiva, una mica també preveia un mecanisme de repartiment dels fons pel 23 en el Penta 1, que respectés una mica la distribució de 50-50 que s'estableix a la llei. Clar, aquesta modificació queda una mica obsoleta en la mesura, doncs, que el repartiment del 23 ja s'haurà o ja s'està fent i, per tant, diguéssim, no serà d'aplicació aquesta modificació, no? Però sí que hi ha altres coses que jo crec que eren necessàries, que milloraven el funcionament del fons i que pot ser convenient que s'introdueixin en un futur. Com, per exemple, doncs, reforçar la potestat de l'òrgan de govern en absència d'un reglament per poder decidir la distribució dels fons. Això, en principi, entenem que ja és així. L'òrgan de govern, com us dic, és l'òrgan on es pren la distribució dels fons, però sí que era bo que reforcéssim les seves capacitats perquè ningú pogués discutir les decisions que es prenien allà, no? Després, també, com diuen el punt 4, modificàvem la composició de l'òrgan de govern en la línia del que ja estem fent de facto, és a dir, incorporant els Consells Comarcals del Segrià, de les Garrigues, en la mesura que hi ha municipis representats i, per tant, també enteníem que havien de ser presents a l'òrgan de govern. I, per últim, creiem que podia ser útil una definició un pèl més àmplia dels objectius del fons. Els objectius del fons, i ara no parlo amb el que és paraules literals, però bàsicament van dirigits a generació d'alternatives econòmiques i alternatives energètiques per facilitar la transició dels territoris beneficiaris de Penta 1 i de Penta 2, però creiem que podia ser útil
una consideració més àmplia d'adaptació al procés del canvi climàtic. Per què? Bueno, és veritat que això, aquesta decisió es va prendre en una època en què les perspectives eren bastant més crítiques, no?, pel que fa a la situació de sequera, però jo crec que malauradament aquesta és una situació estructural i per tant vam fer una definició que no només inclogués transició energètica, sinó que en general diguéssim, considerés diguéssim, totes aquelles polítiques que podien fer referència a l'adaptació al canvi climàtic. No? Per tant, si hi ha inversions, si hi ha polítiques que van dirigides, per exemple, a un ús més eficient de l'aigua, que també poguessin ser objecte de finançament i que estiguessin contemplades a la llei. Repeteixo, això no es va poder provar perquè no hi va haver pressupost, però diguéssim, des de govern considerem que en la propera legislatura seria bo que aquestes i potser d'altres mesures que calgui modificar la llei es posin sobre la taula, potser doncs, quan hi hagi la possibilitat d'aprovar un nou pressupost. Amb això cobrim el que seria una mica l'estat del desenvolupament normatiu. Com a coses importants d'aquesta primera part, potser quedeu-vos en ment que estem en la fase final de redacció del reglament. Per tant, si teniu coses que us preocupin, que creieu que s'hagin d'introduir, que sapigueu que el 4 de juliol, en la sessió que farem a Vandellòs, donarem per bo l'esborrany que tenim avui en dia. I, per tant, si hi ha algú que tingui coses al cap i que vulgui expressar-les, potser la manera més pràctica sigui a través dels representants del Consell Comarcal, no?, per adreçar aquestes suggerències o comentaris que tingueu a fer sobre el reglament. Repeteixo, el reglament principalment el que vol fer és establir un procediment de presa de decisions que ordeni més la decisió d'on distribuir els fons. Ho fem, evidentment, a través del consens de l'òrgan de govern, però el reglament ens dona una mica unes pautes que ens poden fer anar una mica més ordenats. Pel que fa a la distribució del 2023. Primer fixem el que seria el marc general. Els que estem més familiaritzats amb la gestió del fons, potser, diguéssim, ho tenim molt més assumit, però de vegades els que potser no us heu immers tant en la dinàmica de distribució pot ser una mica difícil d'interpretar. Per tant, aquí us volem fer una foto general del que és la primera distribució i la segona distribució, no? I el motiu pel qual hi ha distribucions o hi ha dues distribucions del fons pel 2023. La primera distribució ja la vam fer l'any passat. Teníem un pressupost de 23 i escaig milions d'euros i va haver una aportació addicional per part del departament de 6 milions gairebé 300 per, d'alguna manera, fer una quantia de 30 milions que permetés fer la distribució entre els municipis. Clar, algú dirà, i com és que no van distribuir una quantia més gran tenint en compte que la recaptació o la dotació del fons és molt més elevada? Bé, la distribució del fons és molt més elevada, però la partida pressupostària d'aquell moment contemplava l'afectació de només el 20% de l'impost, que és el que correspon a aquests 23.700.000 euros. Per tant, fins que no vam tenir, i això també passarà, diguéssim, el 2024, fins que no vam tenir el març del 2024 quina havia estat la liquidació del fons per 2023, no vam poder comptar amb la totalitat del crèdit, que seria el 50% de la distribució, el 50% de la recaptació total de l'impost del que es nodreix aquest fons, no? Quina és la quantia total? La quantia total, ja suposo que la deu tenir en ment, són una mica més de 83 milions d'euros per l'any 2023, que es van confirmar, com deia, el mes de març d'aquest mateix any, no? Per tant, com ja havíem fet una distribució de 30 milions d'euros, el que ens toca fer ara, diguéssim, sabent que hi ha aquesta quantia total de dotació del fons, és distribuir la part restant, que per tant serien
aquests 53 i escaig milions d'euros. No? En concret, la distribució la vam acordar per òrgan de govern el passat 29 de maig i una mica el sistema de distribució és el que explicaré a continuació. Primer fem repàs del que en teoria ja s'ha, en teoria no, ja s'ha transferit al conjunt de municipis, que és la primera distribució. La primera distribució, com deia, va comptar amb aquesta partida que està a pressupostos, que és la de 23.700, més una aportació addicional del departament per fer la totalitat dels 30. Segons el que diu la llei, es va distribuir 50% a Penta 2, 50% a Penta 1. Aquí, d'acord amb la decisió que va prendre en el seu moment l'òrgan de govern, es va dir, bueno, per llei està definit que es distribueixi a parts iguals als municipis del Penta 2 la quantitat que li correspon. Per tant, això era aquests, diguéssim, 86 municipis, dividir la quantitat dels 15 milions d'euros entre els 86 municipis. Per tant, sortia aquesta transferència de 174.418,60, que diria que el 100% dels municipis que formen part de Penta 2 ja ho veu cobrar a finals d'any passat, principis, molt, molt principis d'aquest. Per tant, això pel que fa, diguéssim, a la transferència ja hauria d'estar més que feta. I en el seu moment també es va decidir per òrgan de govern que els municipis de Penta 1 rebessin, i que no eren Penta 2, rebessin la mateixa quantitat. Això, per tant, és que els 10 municipis restants que formen part de Penta 1 i no tenen la consideració de Penta 2 poguessin rebre la mateixa quantia, que són aquests 174.000 euros distribuït entre aquests 10 municipis. En el seu moment, també vam decidir que la resta del Penta 1, dels recursos que anaven destinats a Penta 1, aquesta primera distribució, anessin destinats a la línia o la convocatòria de l'impacte d'acció. No? I per què va ser això? Va ser perquè teníem un projecte d'inversió molt important, de fet el més important que s'ha materialitzat a tot aquest